L'editorial Coma Negra recuperen el llibre Sota la pluja, de la mà de l'escriptora Mercè Ibars, un recull de contes d'Anna Murià, publicats a Mèxic el 1946 i en el País de les Fonts el 1978. Ibars redescobreix la importància de l'obra de Murià, atrapada voluntàriament entre dos monstres de la literatura, com van ser el seu marit Agustí Bartra i la seva amiga Mercè Rodoreda. M'he ocupat d'ordenar-los en el sentit que algun dels contes que estaven al País de les Fonts, com ara Sota la pluja, que és el que dona nom al recull, doncs l'hem posat al primer, perquè és un conte escrit durant la guerra. Anna Murià és aguda, molt aguda en l'observació psicològica i del comportament de les persones. Pots veure-ho des de, no solament en conjunt, sinó que pots traçar una mica la panoràmica de l'escriptora d'aquesta autora. Per tant, tot això conforma una obra important. Important en, no solament en quantitat, sinó en qualitat diversa. Què ha passat mentrestant? Doncs la seva reserva, el seu no donar-se pisto, el que trobo més interessant i valuós, molt valuós, de l'escriptura de l'Anna, que ja ho titulo així, sensual, reflexiva i visionària. En el llibre hi trobem Via de l'Est, publicat només una vegada i que fa un cert safareig sobre l'exili dels escriptors republicans a Roissy en Brie. Junt amb la resta de contes, el llibre dibuixa una exposició retrospectiva de 30 anys de l'obra escrita de Murià. Després del periple de l'exili a Mèxic, Anna Murià va retornar a Catalunya i es va instal·lar amb el seu marit a Terrassa, on va morir l'any 2002.